Te he mandado el presupuesto por mail. Míratelo y me dices el qué. ¿Vale? Gracias. Hablamos. Adiós. A veure si t'animes a venir, que la Norma m'ha dit que no li contestes a les trucades. Va, que et trobem a faltar. Una abraçada. Com estàs? Jo també tinc ganes de veure-us. Tinc molta feina, però intentaré venir, vale? Estaré fuera todo el día hoy. Pues si necesitáis cualquier cosa me llamáis. Si no, hablamos mañana. Vale, gracias. Adiós. We left everything, the heart alive in the world. Around death's walls, on the skin. Hola, Norma! Quant de temps? Sí, com ha anat el viatge? Molt bé. Que bé. Molts records d'estar aquí. Estupenda, Tu també? Now they are two sons of this desert sun. Com estàs? Bé, Quant de temps, molt, com ho provar. Home, clar. Gràcies. Boníssima. Go out and look for your Quina il·lusió! Home, Perquè vingués. em fa molta il·lusió, veure't. Encara disfrutar d'aquest dia tan Sí. as they are already near. I sit now that just follow your heart. It's never too late to start again. To go out and look for your treasure. Start again. Today at the sound of the standing more.